Endavant, Judit. Hola, bon dia. Què tal? Com esteu? Benvinguts al Congrés de Govern Digital, amb aquest tipus de sessions que es diuen rotllanes. No sé si vareu assistir ahir a alguna rotllana, però si no, per si de cas us recordo una mica què són i com funcionen, d'acord? Primer em presento, soc la Judit Aua, soc cap de servei de Representa i de Noto al Consorci d'Administració Oberta de Catalunya i avui m'han encomanat la tasca d'estar de conductora de la sala espacial, que és la sala on hi ha aquestes rotllanes. Les rotllanes són unes sessions en línia per grups reduïts per debatre i aprofundir temes concrets. Amb un o diversos especialistes. En aquest cas, avui tenim el Borja Colón, de la Diputació de Castelló. I la idea una mica de les rotllanes és que l'especialista faci una breu explicació i després obrir el debat amb els participants. A nivell del que són les normes, tothom estarà en silenci, excepte l'expert, i per tant us apagarem els micros. La participació, la idea és que la feu aixecar la mà. Com veureu a baix, al marc del que és el Zoom, hi ha una opció que us permet aixecar la mà i d'aquesta manera el Borja veurà que teniu una pregunta i us donarà pas. Un cop us doni pas, podeu obrir el micro i fer la pregunta. La sessió, com heu pogut veure a l'inici, s'està gravant. Si algú té algun problema amb el tema de la gravació, el que pot fer és desactivar la càmera i en aquest cas pot fer la intervenció amb la càmera apagada o si té problemes que li gravin la veu, si cas quan el Borja li doni la paraula que faci la pregunta via xat. D'acord? Avui, com us comentava, a la sessió tenim el Borja Colón, que és el cap de Servei d'Administració i Innovació Pública de la Diputació de Castelló, i ens ve a parlar del client misteriós a les administracions públiques. Com us comentava abans, aquesta sala està dedicada als grans descobriments a l'espai, i per això es diu sala espacial. Com sabeu, la missió de l'Apolo 11 va ser la primera missió que va posar una persona a la superfície de la Lluna l'any 69. Tots sabem, tots coneixem que aquesta persona va ser el Neil Armstrong, però mai recordem que en aquella missió van ser dues les persones que van posar el peu a la Lluna. Va ser el Neil Armstrong i també l'Edwin Buzz Aldrin. No sabem si en Buzz, no sabem si era un client misteriós o no, però ha passat desapercebut al nostre record i, en tot cas, bromes a part, donem pas a la sessió del Borja Colón, que no ens parlarà de la Lluna, d'un impalpable com pot ser la Lluna, sinó de coses més tangibles i que estan ara ja a l'ordre del dia a les administracions públiques, com és el tema del client misteriós. Doncs, sense més, endavant, Borja. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a tu, Judit. Confirmar que ens sentiu bé, que el soroll aplega bé. M'ha agradat molt la musiqueta del client misteriós, era com molt, no sé si tenebrosa, molt interessant. Sou molta gent, 36 persones. Si em deixo algú, quan aixequi la mà, Judit, m'ajudes tu i entre els dos mirem a veure. Jo vaig a passar-vos unes diapositives, molt poquetes. Les podeu veure en pantalla? Perfecte. Poquetes diapositives per contextualitzar el projecte del cliente misterioso, el client misteriós que vam llançar a la Diputació de Castelló ara fa 4 o 5 mesos abans de l'estiu. Per tant, és un projecte real, no és un projecte laboratori i vull explicar-vos concretament en què consisteix. Judit, estic veient que amb les diapos passades no tinc la visió de tots els companys, les 30 i pico persones. T'ho dic perquè sigues tu el que em detens i em dius, Borja, té una pregunta a qui sigui. Sense problema, ok. Començo, doncs,
fixeu-vos, vull contextualitzar el projecte del Cliente Misterioso amb la meva estratègia, la nostra estratègia corporativa de participació ciutadana. I vosaltres direu, per què? Perquè l'origen del Cliente Misterioso naix precisament amb el Consell de Governança Participativa, una estratègia que la duem a terme des de l'any 2017, que és una estratègia d'un model híbrid, perquè les diputacions no hem de perdre de vista que som una organització multinivell amb una clientela ciutadana escassa a voltes i sobretot clientela municipal. Llavors vam llançar l'estratègia amb un consell molt potent, multidisciplinar, multinivell, amb actors polítics, actors de la societat, institucionals i en definitiva ha sigut el marc que ha valgut inicialment de marc conceptual pel client misteriós i ara després veureu per què. En segon lloc, el Consell de Participació ha fet molts projectes participatius de moltes característiques, però el punt d'inici d'aquest projecte és justament una queixa que vam rebre al meu servei, al Servei d'Innovació, l'estiu passat, d'una persona, d'un treballador a Londres, però un treballador d'aquí de la província de Castelló, que estava allà a Londres treballant, que havia intentat fer un tràmit per la seva electrònica i havia tingut problemes de certificat, problemes de no poder fer el que necessitava per internet. Llavors es va enviar un missatge, un correu electrònic molt elegant, però al mateix temps molt contundent. Deixeu-me que li digui 3 línies del correu d'aquest company que diu: una queja o una reclamación es un regalo, sea el medio a través del cual se realice. En la empresa privada decimos que una queja nos ahorra un estudio de mercado. Muchas veces el ciudadano al quejarse puntualmente de algo, incluso aunque esté enfadado, está intentando ayudar a la administración, pues puede ver realmente algo, un punto ciego que vosotros no sois capaces de ver. Bueno, la queixa era molt més llarga, però d'alguna forma aquest ciutadà que intentava fer ús dels serveis electrònics ens va donar la pista que alguna cosa estava passant realment, que les nostres ferramentes de millora contínua, la nostra avaluació ordinària dels serveis, diguem que la nostra gestió del dia a dia per donar uns serveis de qualitat no estaven sent lo suficientment bones per detectar les qüestions. Llavors vam començar donant-li voltes i vam dir com podem comprometre a la pròpia ciutadania a través de la participació ciutadana per involucrar aquesta gent, en aquest cas el ciutadà de Londres, les empreses, els ajuntaments, en la gestió dels serveis públics provincials. Llavors vam caure amb la figura del cliente misterioso, que tots coneixem la figura del cliente misterioso en l'empresa privada. De fet, és molt habitual sentir parlar, el programa del jefe infiltrado és molt famós, i vam veure que tenia un encaix molt adient aquesta lògica de com incorporar a la societat civil i a la nostra clientela a la cuina dels nostres serveis. És a dir, la lògica era cómo podemos dar cabida a nuestros clientes naturales en la gestión de los servicios públicos sin que eso suponga un atentado contra la forma de hacer las cosas i sense que els nostres companys, els empleats públics, pensessin que els estan auditant. Llavors vam començar a indagar en tota la literatura per veure una mica què hi havia i ens vam donar compte del següent. En primer lloc, no hi ha arreu d'Espanya cap experiència de cliente misterioso feta per clients misteriosos no professionals. Per exemple, l'Ajuntament de Bilbao, una volta a l'any, contracta una empresa, però com podria contractar-la el Carrefour, Mercadona o el Corte Inglés, que li envia una sèrie de clientes misteriosos i certifiquen via Enor la qualitat dels seus serveis, de les seves cartes de serveis. Clar, però cheque en mano, tu pagas a tus clientes misteriosos que te dirán si está bien o está mal o si tus tràmites se ejecutan en tiempo. Llavors, el primer repte era que anaven a utilitzar clients misteriosos no professionalitzats. En segon lloc, com no existeix aquest precedent d'observació directa amb el sector públic, necessitàvem una metodologia a l'ús que fos tangible, comprensible i pràctica per gent que vingués del carrer. Vull dir, al final, els clientes misteriosos són gent del carrer i empleats municipals perquè necessitem també aliats en la banda dels municipis per veure que els tràmits municipals que es fan en línia
també s'estan fent com tocaria. I amb la banda dels factors favorables, si voleu dir-ho així, en primer lloc vam tindre l'oportunitat de sentar una aliança, un conveni de col·laboració amb la Societat Espanyola d'Avaluació de Polítiques Públiques, que entendíem que era l'organització que ens podia donar el marxamo de l'avaluació, de la metodologia, del rigor metodològic que fins ara no hi havia. I, per altra banda, aquest projecte va ser assumit íntegrament pel Consell de Participació, és a dir, pel màxim exponent polític en termes de participació, el qual li donava una autoritat front a tots els companys o una legitimitat institucional molt potent. Una qüestió molt interessant va ser com se va comunicar als companys de la casa, als altres empleats públics, el projecte, i es va fer a través d'un vídeo explicatiu de lo que era la lògica del client misteriós. Clar, la gent era receptiva, poc receptiva, millor dit, a que la gent del carrer entrés a auditar els seus serveis. Però al final han vist que és un procés de millora i que no té com a vocació, en definitiva, poner palos en las ruedas de los empleados, sinó molt menys buscar àrees de millora. Aquesta aliança amb la Societat Espanyola d'Avaluació de Polítiques Públiques ens va portar una xicoteta formació, si es pot dir així, dels clients misteriosos. Ja després, si voleu, quan llevi les diapositives, us puc contar una mica off the record com se seleccionen els clients misteriosos. Ens estan ajudant a lo que és la part més important del projecte, jo crec, a banda de lo que és la pròpia avaluació, a elaborar una guia metodològica d'observació directa, però des d'una vessant més innovadora. I, en tercer lloc, aquesta aliança ens permetrà exportar el projecte per a tot el sector públic. És a dir, en definitiva, tindrem un projecte, que en aquest cas és un pilot, ben documentat a disposició de tothom, i, per altra banda, la guia metodològica que servirà per a que la resta d'administracions públiques puguin fer el mateix on sigui. Per la banda de la guia, que crec que és una cosa molt interessant, i després, si voleu, parlem del tema, jo aquest matí tuitejava una part de l'índex de la mateixa, però aquí teniu l'índex complet. Quina és la veritable innovació de la guia? Us la teniu aquí. En primer lloc, anem a conjugar la metodologia d'avaluació tradicional de polítiques públiques. Coneixeu la metodologia de l'agència, de l'extinta agència d'avaluació, en aquest cas la metodologia EVAM, i anem a incorporar dins d'aquesta metodologia d'avaluació normal ferramentes, en aquest cas un portfolio de ferramentes que se diu BASIC de l'OCDE, que el que fa és incorporar una perspectiva conductual en l'anàlisi de les polítiques públiques. És a dir, a banda de l'avaluació normal de serveis públics en un circuit PDCA i el que seria una metodologia tradicional, incorporarem aquesta perspectiva de medició de les percepcions de les funcions públiques i de la pròpia ciutadania per avaluar els serveis. Per tant, anem a medir o estem medint els sesgos conductuals en l'avaluació que fan els empleats públics dels propis serveis. Perdó, algú dir alguna cosa? Jo crec que és algú que ha obert el micròfon. Ja està. Deia que anem a incorporar metodologia, a la pròpia metodologia tradicional d'avaluació, que en aquest cas utilitzem EVAM, ferramentes de percepció tant en avaluació externa com en avaluació interna, de tal forma que serem capaços d'identificar les variables que hi ha entre una avaluació que fan els empleats públics i les que fan el client misterioso, o el ciutadà en aquest cas. Veure les discrepàncies que hi ha i veure fins quin punt aquestes discrepàncies són fruit de les pròpies percepcions que té la gent. Llavors, poder definir o impulsar un pla de millora sobre la base d'aquesta documentació que anem arreplegant, que d'alguna forma el que farà és anar a detectar les àrees de millora concretes en cada un dels serveis concrets que els clients misteriosos han anat a auditar. I aquesta és una mica la meva aportació, i jo el que voldria ara és suscitar una mica el debat per poder vos contar una mica off the record la resta de qüestions del client misteriós.
Jo no sé si algú té algun dubte, si no, continueixo explicant una mica la selecció dels clients misteriosos com ha sigut. Bueno, us contaré que al final és una qüestió complicada o complexa perquè, clar, no pots llançar una convocatòria pública per seleccionar clients misteriosos, lògicament. Llavors el que han fet ha sigut recopilar totes les queixes, suggeriments, reclamacions que hem tingut amb la bústia de la Diputació i anar parlant amb cada una de les persones, la majoria de les voltes descontentes amb els serveis que els han prestat i d'alguna forma intentar-les captar pel projecte del client misteriós. Per exemple, el primer de tots, el ciutadà resident a Londres, va declinar perquè que no li venia bé, però un altre ciutadà descontent que es queixava de l'enllumenat públic, de l'excés de contaminació lumínica, va fer una queixa, la vam solucionar, vam donar-li d'alguna forma resposta i, per altra banda, li vam demanar ¿te gustaría comprometerte con la gestión pública de la Diputación entrando justo hasta la cocina de los servicios públicos que prestamos haciendo de cliente misterioso? Bueno, la idea els va encantar, no? I en seguida es va tirar a la piscina. Com ell, alguns altres que de forma proactiva es van apropar a la Diputació i que d'alguna forma els vam tornar el compromís de que ens ajudéssim a millorar els serveis públics. Per una altra banda, lògicament, una clientela natural per nosaltres són els ciutadans, però per una altra banda també són els municipis. Llavors, hem tingut que buscar clients misteriosos dels ajuntaments, és a dir, funcionaris municipals que són tramitadors de les nostres subvencions, de les nostres ajudes, de qualsevol dels nostres serveis públics i que d'alguna forma han tingut que incorporar-se al projecte del client misteriós per poder auditar els serveis de la Diputació. I en total són 6 clients misteriosos, 3 dones i 3 nois, que ja duien, ara estan precisament acabant el procés de les avaluacions, estan en el treball de camp. Us he de dir que la gent està molt nerviosa, la gent de la casa, entre cometes. Tothom que em veu pels passadissos em diu acabo de descobrir a un cliente misterioso, seguro que era este, seguro que era l'altre. I segur que no, perquè jo estic molt controlats i us haig de dir que la realitat supera moltes voltes les ficcions, perquè moltes voltes em diuen ha vingut una persona a registre, m'ha demanat una cosa superestranya, venia vestit d'una forma molt estranya i no era un client misteriós. Vull dir que al final, normalment, els clients misteriosos inclús seran gent molt més normal del que estem acostumbrats. Llavors, els resultats no han de ser excessivament estranys en la mesura que la gent que està anant allà està veient les coses tal com són. Jo crec que les coses s'estan fent raonablement bé, però la perspectiva des del carrer, des de l'usuari normal que està sofrint les nostres seus electròniques, que no funciona el certificat, que no trobo el tràmit concret, que no... lògiques que no se denuncien des del punt de vista de l'autocrítica, inclús que les nostres fórmules d'autoavaluació, de gestió de la qualitat dels serveis, passen desapercebudes. Els clientes misteriosos no se compadecen de nuestras debilidades i ells en el treball de camp ho estan documentant tot. Llavors jo crec que és una bona tasca, un exercici d'autocrítica, tendir la mà a la nostra clientela natural, amb una metodologia concreta perquè ells siguin capaços de valorar l'esforç que estem fent i trobar les àrees de millora els que puguem després desenvolupar aquestes ferramentes de percepció conductual, perquè moltes voltes estem cometent errors i ni siquiera som capaços de saber quin és l'error. I potser l'error és una conducta poc inapropiada, una forma d'expressar-se, una forma de traslladar la realitat de l'administració que no casa amb la realitat de la ciutadania. Vull dir que amb això no volem trobar deficiències administratives en el sentit de no se demanen documents, que potser també, sinó més bé percepcions de que les coses pensem que s'estan fent bé quan en realitat des de l'òptica del client no s'estan fent bé perquè la teva mirada no és exactament la que ells necessiten. Potser un plantejament de subvencions poc generós o massa abusiu en quant a la documentació. Vull dir, al final, el component conductual ens està donant una variable addicional a lo que seria la millora contínua que tots estem habituats a treballar.
La Míriam Medran, de l'Ajuntament de Palau-solità i Plegamans, fa una pregunta pel xat. No sé si, Míriam, la llegeixo jo o prefereixes obrir micro i fer-la tu? Obri micro, mica, així una mica de... Vale, voy. Hola, Borja. Mira, em sembla que ja has contestat perquè et preguntava si ja teniu resultats, si tenim informació de valor, si heu trobat alguna sorpresa amb coses, això que deies, que potser pensàvem que feien bé o que teníem supercontrolat i ja teniu informació que veus que hi ha conductes potser també més comuns que estem fent malament o que no teníem detectades. Fixa't, Míriam, encara estem en procés d'avaluació. Jo em sorprèn molt quan els companys venen a mi i em diuen que acabo de descobrir a tu cliente misterioso i em conten coses raríssimes de gent que ha anat a buscar-los i després jo comprovo i no són els meus clientes misteriosos. Vull pensar que al final, el que es deia, que la realitat està plagada de circumstàncies de casuística molt diversa i moltes voltes no estem sapiguent traslladar la normalitat d'aquesta diversitat a la gestió pública. És a dir, que nosaltres tractem a tothom per igual, com no podria ser d'una altra forma, però des de la mirada de l'administració hem de tindre una percepció més diversa d'aquestes diferents realitats i això és el que s'ha de documentar bé. De moment no estic analitzant tota la documentació, vaig esperar-me al final del procés, que serà probablement fins al mitjans de desembre. Durant els primers mesos de l'any es podrà fer una mica l'avaluació interna just a la gent de la Societat Espanyola d'Avaluació de l'impacte d'aquestes medicions i després posarem en el combo la part conceptual i de conductes tant de l'autoavaluació que estan fent els empleats públics com el propi client misteriós. La guia que us he mostrat una mica a nivell introductori el que pretén és llançar una metodologia que pugui compaginar una avaluació normal que fa tot el món amb la part conductual de les ferramentes de l'OCDE i trobar-nos alguna sorpresa d'aquest sentit que es deia, que en el disseny de les polítiques públiques hi ha sesgos que potser no estàs veient, sesgos de caràcter territorial, sesgos de caràcter lingüístic, sesgos de caràcter sexista, sesgos de molt tipus que no són capaços de detectar i que es projecten a les polítiques públiques, però que el client misteriós, amb les seves avaluacions, sí que pot detectar. No sé si voleu fer alguna altra pregunta o comentari. No sé si hi ha algú que hagi fet alguna cosa a casa seva. Eulàlia parla de si a banda d'aquesta avaluació més quali tenim qüestionaris de satisfacció més quantitatius. Et diré que sí, els tradicionals que utilitza tot el món, però aquesta medició quantitativa de la qualitat dels serveis jo crec que s'ha de donar una volta. Vull dir, s'ha de donar un pas més enllà del que és l'avaluació, no sé si dir la millora contínua, l'avaluació dels serveis, la qualitat en definitiva, incorporar variables noves, perquè només amb anàlisis quantitatius, si te ha gustat mucho, poco, bien, mal, 1, 2, 3, 5, ens estem deixant pel camí unes altres percepcions que al final són importants per a la ciutadania. Vull dir, al final les avaluacions quantitatives estan molt bé, però mostren només una part de la realitat. I sobretot una realitat extra, és a dir, des de fora. I nosaltres necessitem tindre en origen una altra percepció de que el disseny de les nostres polítiques són adients una mica a la visió des de la ciutadania. Evidentment, com us he dit, al final, tant la guia com tot el procés ben documentat serà públic. Jo no sé si al final les conseqüències seran, no les conseqüències, sinó els resultats seran molt esclaridors o serà el que esperem tot el món, però en definitiva el que volíem era demostrar que incorporar la societat o els nostres clients naturals en l'avaluació dels serveis públics d'una forma concreta, metodològica i amb cert criteri no és un perill, tot el contrari, és relegitimar les institucions, revalidar el compromís amb la ciutadania, incorporar una variable a la participació ciutadana que moltes voltes no es té en compte, perquè al final tendim a entendre la participació ciutadana com cuánto dinero quieres i pressupostos participativos sense donar-nos compte que al final... Ui,
Hi ha algú que... Josep, i al final jo crec que l'important és incorporar la societat en la valoració dels serveis públics des de la seva òptica. Hi havia una altra pregunta al xat. Sí. Bueno, hi havia el comentari de com es traslladaria això a municipis petits. No sé si ho havíeu pensat des de la Diputació, després d'aquest projecte que feu internament, d'oferir-lo també. Els ajuntaments és complexa en la medida que claro, l'escenari de Castelló no sé si és representatiu de l'escenari de Catalunya, per exemple. Nosaltres, de 135 municipis de la província, 115 tenen menys de 5.000 habitants i 85 menys de 500 habitants. Això vol dir que l'Ajuntament té 1, 2, 3 empleats i jo me lo guiso, yo me lo como. És molt difícil Catalunya també, el 85% dels ajuntaments tenen menys de 5.000 habitants. Vull dir que l'escenari també és... Clar, és molt difícil llançar un projecte de clientes misteriosos. Jo crec que en seguida es descobririen, no? Però es pot llançar la metodologia per a poder-la després d'alguna forma adaptar a la lògica municipal més concreta. O que sigui la pròpia Diputació que faci una mica del jefe infiltrado, no? Que s'incorpori la lògica municipal com a jefe infiltrado per a detectar aquestes qüestions, sobretot per a incorporar la variable conductual que us deia. Em deia el tema de volumetria, clientes misteriosos i número de feedbacks. Hem fet una estimació dels procediments, en total són 15 procediments / tràmits que hem auditat, avaluat i demés, en els que el propi Consell de Participació, i ahir estava la vessant política també, entenia que eren més delicats. Des de la vessant de contractació, recaptació, borses de treball, és a dir, personal, temes d'assistència social, i al final jo crec que ha sigut un portfolio de tràmits prou representatiu de la nostra tasca prestadora de serveis. Vull dir que no ens hem centrat exclusivament amb serveis municipals o exclusivament a serveis a la ciutadania, sinó que ha sigut una llista de tràmits validada pel Consell de Participació, i això és molt important per l'entorn polític, que ens ha donat un univers per avaluar molt important. Com vos he dit, són 6 clients misteriosos que s'han repartit totes les tasques en presencial i en electrònic. No hi ha que oblidar que els ajuntaments, tots els seus procediments són en electrònic, llavors els clients misteriosos municipals fan els seus anàlisis a través de la seu electrònica, però després també han de fer gestions a nivell presencial. Vull dir, això també es publicarà després a toro passau per saber una mica quin ha sigut l'univers d'anàlisis. El perfil del client misteriós és molt variat, gent amb estudis universitaris, hi ha una persona jubilada, gent jove, gent major, com us dic, la meitat són homes, la meitat dones. Han volgut que sigui algo molt variat, no gent que siga superadient per tràmits a l'administració. Potser hi ha gent que no estava molt acostumbrada a vindre a l'administració, però que en definitiva, en la seva vida administrativa, alguna gestió ha de fer, inclús gent, i això sí que és una novetat, que no tenia certificat electrònic i li han fet anar a buscar un certificat electrònic com a client misteriós. A ver cómo te tratan, a ver si te piden la documentación, vull dir, en definitiva, la casuística és prou dispersa per tocar una mica totes les variables. I no sé si m'estic deixant alguna cosa, Judit. Hi ha una darrera pregunta que ja s'ha acabat el temps, però si pots fer ràpidament, que són quins són els perfils del component del client misteriós, una mica ja ho has explicat, que teniu homes i dones, també diferents edats. Sí, i de tota la maduresa digital, vull dir, gent, no vaig a dir analfabeta digital, perquè avui en dia no hi ha pràcticament ningú analfabet digital, sobretot perquè els serveis digitals es poden consumir fins i tot des de Telegram, però gent amb prou preparació, amb prou afinitat a la tecnològic, gent que no tenia cap tipus d'interès inclús en apropar-se a la Diputació i que inicialment va vindre per fer una queixa, però que després se va deixar seduir pel projecte, li va agradar. Vull dir, al final, direm que de todo pelaje, i això és una mostra suficientment representativa per a que després els resultats siguin rics des del primer moment. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Borja, per
aquesta sessió, per aquesta rotllana. Com que ha quedat gravada també tota la gent que ha començat, que aquest ratet de la sala una mica tard podrà gaudir-ne. I no sé si ens has deixat el contacte, si tenen alguna pregunta o alguna cosa. Bueno, em poden trobar a redes socials o a algun correu a borjacolon@gmail.com. Perdoneu la precipitació, he volgut anar molt de pressa per intentar suscitar el debat. És un projecte en construcció, s'està desplegant. Jo crec que el més important és l'elaboració de la guia, les conseqüències que es treguin i poder tindre una metodologia adient i exportable a tot el sector públic. Com diuen per allà, seguiremos informando, no? Perfecte. Doncs moltes gràcies. Esperem els resultats d'aquest projecte i anem parlant. Gràcies, Borja. Gràcies pel vostre temps. Cuideu-vos. Adéu. Gràcies a la resta. Adéu. Que vagi bé el dia.